Bon dia tot el dia, benvingudes i benvinguts al Bar Trinquet, un podcast dedicat als homes bons i a les dones bones, tant del bar com del trinquet. Jo sóc Ulisses Ortiz i el que ara us parlarà és, com sempre, Vicent Vicens. Vicent, com estàs? De meravella, Ulisses. De meravella? De meravella. Com el grup d'Enric. Com el grup d'Enric. I estic de meravella perquè m'estic fent un herberet que mos va portar Andrea Parran, l'última convidada del Bar Trinquet, un herberet de Beneixama de categoria. Molt bo. I, bueno, mos han fet les cervesetes este matí de la Rabosa, del nostre patrocinador. Un èxit. Que estan boníssimes, insistim. Ara, després de la siesta i el cafè, pues un herberet, no? Entra molt bé. Entra molt bé. I una cosa que volia dir-te, Ulisses, sí? És que, a tu ja ho saps, però volíem recordar a totes les persones que mos escolten, és que està en marxa la nostra campanya de subscripció, de mecenes, de l'aixeta. Patrocinadors. Suposa que, clar, això estem gravant-ho i encara no ha eixit. Estem fent com si ja estaria fora, perquè això s'emet en octubre. Però més o menys ja ho hem... Sí, està ja en marxa. No res, recordar que qui vulgui subscriure's i ajudar a este humil projecte. Per a que això continuï abans. Sí. Puguen anar a veure partides. Pues podeu entrar a l'aixeta, bueno, ja sabeu, els enllaços que estan ahí publicats i tot això. I també formaran part, no?, d'un nou projecte que... Les persones que col·laboren amb nosaltres al mateix temps estaran col·laborant amb un equip de pilota de sisena categoria. L'última, no? Anem a intentar que arriben a professionals. Mos han comprat un equip. Mos han comprat un equip com... Mos han comprat igual que... Som Peter Lim, sí. O Ibai. Dimitri Peterman, també, no? Tots aquell, ostres, o un jeque d'estos. Anem a fer-los pujar hasta... A primera. Qui sap si agarraran als professionals del poble, a Marraí, per exemple. T'imagines? Ja veurem. O fitxem directe, el fitxarem. Sí. També, en una secció que fem a vegades, en esta introducció que se diu el cremaet, esta setmana m'han encès per una coseta. I és que t'has cremat per coses, no? Sí. Jo crec que tu també, crec que també ho hauràs vist. Sí, ho hem parlat. Sí, va, no fem com si no. No fem com no, crec que ho hem parlat. He vist a 2 o 3 negocis de poble, no vaig a dir de quin, perquè no són tots de Castelló, fent la promoció de que estan oberts o de que tenen no sé què. Negocis de pobles molt menudes d'ací, fent la promoció... Per a públic. Local, sí, també. Local. Fent la promoció en castellà i jo me quedava com un poc a quadros de dir, hòstia, estaran creixent estos negocis, estaran creuant fronteres perquè el seu públic vinga a comprar-se X producte. Tu imagina't una verduleria de Castelló que fa la promoció en alemà per si acas. Ven a comprar nuestros tomates. Claro, I tu, de repente, lo que han de fer és anar a aquests establiments i dir, hola, buenos días, no? Clar. Encara que sabíem que no té raó de ser. A mi el que em passa és que quan ho fan en castellà, normalment ja com a client, ho dic per ells, no anem a ser a lliçonar a ningú, però jo no me sent capelat, saps? A voltes com, hòstia, aquí estaran parlant-li, saps? Perquè, si eres... No serà d'este poble, este negoci no serà d'este poble o d'un poble valenciano parlant quan parlen castellà, però bueno. Bueno, això com a curiositat. Hi ha com una cosa més sèria que també m'han cremat. És que he vist que n'hi ha gent que li molesta més que la gent del poble pare una competició esportiva per protestes que s'estiga deixant morir a xiquets de fam diàriament. Això és més seriós, això ja no és... Però estàs dient-me que s'ha parat alguna partida de pilota? No, de moment en la pilota no passa res. No n'hi ha ni israelis. Però ara està fent-se la Volta a Espanya. La Volta a Espanya, sí. I s'està parant, estan havent actes de protesta, i n'hi ha gent que li molesta més que n'hi ha gent actes de protesta que el propi fet contra el que se protesta. Està passant. Sí, això era un poc més seriós, no era tant en tono de conya, però bueno. Però està passant, s'ha cremat per això i ho has dit. I calia dir-ho, però bueno. Dit això, ja podem dir que va de bo. Va, anem a presentar al convidat d'avui, que el tinguem així aventant-se. Estem en setembre i continua fent calor. Bé, un punt a favor de la pilota valenciana respecte a altres esports és la proximitat dels referents. Quan Genovès anava pels pobles, ja siga com a jugador en actiu o després retirat en qualitat de mite de la pilota, hi havia gent que s'emocionava fins a les llàgrimes quan el saludava o conversava amb ell.
No sabem si el nostre convidat d'avui, el primer pilotari guanyador d'un campionat individual professional que mos visita, ha tingut aquest nivell de relació amb els aficionats. El que sí que sabem, perquè ho vegem en el trinquet del nostre poble, és que la seva presència habitual en els entrenaments dels més menuts els ompli de felicitat i li practiquen una devoció que, estem segurs, s'ha guanyat. Avui ens visita, per tant, un pilotari de Castelló, el nostre Castelló, que és pur carisma dins del trinquet i, per què no dir-ho també, fora del trinquet. Però com no sols de carisma viu el pilotari, el nostre convidat és un dels veterans de la modalitat de raspall i dels que porta més anys al màxim nivell aconseguint victòries i trofeus. Entre el seu palmarès destaca l'individual i la lliga, els dos màxims títols que pot aconseguir un pilotari. Així que ja tenien ganes de que vinguera al bar Trinquet Julio Marraí. Benvingut al bar Trinquet. Julio, com estàs? Hola, molt bona vesprada. Molt bé, encantat d'estar així. Aventante. No passa res, ara poquet a poquet. L'estiu s'allarga, és que... No res. Però bueno, han tingut pitjors dies. Sí, han tingut pitjors dies. Avui jo crec que... A més, estan fent-nos l'herberet, que això avui és que no... Ell no, Ell és pilotari professional i aquestes coses. Després ho parlarem. Sí, ja després ho parlarem. Bé, sempre fem les preguntes clàssiques i en este cas les canviem una miqueta si eres més de bar o de trinquet. Som més de trinquet, evidentment. M'agrada el bar també i compartir unes estones també amb els amics i tot, però soc més de trinquet. Però eres més del bar a nivell d'esmorzar o més de la cerveseta? A nivell d'esmorzar. Tu eres esmorzador, Sí. Bueno, que si després s'allarga a la cerveseta, pues no ho descarte, però... De l'esmorzar a la cervesa es pot allargar, no? Exacte. Mos ha enviat un àudio, ja mos va passar en... No sé, bueno, l'àudio de Contra famós. Sí, mos estan enviant uns àudios. Tinguem un telèfon ahí que hi ha gent que mos envia coses i t'han enviat un àudio. Es veu que s'ha filtrat que venies. Sí, i mos han enviat un àudio. Sí? Bueno, ara mos han enviat això. Julio Marraí, rei de los pilotaris. Ha passat este matí a les 7:20 en el tanque per l'Almenar i ja estàs allí. I ara que torne a les 12:30 ja encara estàs allí. Així és que... Després va guanyar l'individual, Julio. Massa bar. Ahir el cremaet i fent la mà i massa bar. Au. Bueno. Es veu que te veu una almena, pot ser. Eixa veu em sona ja haver-la sentit abans. No sé de qui és, però em sona haver-la sentit. Però no puc dir qui és. Però este matí no estava en el bar. Avui no és l'àudio. Té fonaments, esta persona, per haver-te enviat este àudio o què? És que no el reconec, no sé dir-te ara el fonaments. A mi me recorda uno. Em sona haver-lo sentit abans, però és que... un àudio que m'ha passat per ahir i això veu em sona molt coneguda, molt peculiar, però no sé qui és. Bueno, pues... La qüestió és que t'ha vist. L'Almenar és com el teu bar d'esmorzar, no? Exacte. Bueno, algun mes també vas. Sí, l'Almenar. Al bar de Molina, de Montió Domingo, però majoritàriament a l'Almenar. Des que jugo a pilota, sobretot a l'Almenar. Gran bar, poca broma. Alguna volta hem anat allí a esmorzar en convidats. En George anàrem allí. Pues bueno, ja averiguaràs, ja te diré més de casa de micros qui és. Massa bar. Després, als pilotaris sempre preguntem per la relació amb les travesses, amb les propines, amb els postors, si ha canviat respecte a quan tu començaves. Quina relació tens tu en això? Ho has tingut? Jo tinc la mateixa que sempre. A veure, en els postors, quan te juguen diners i això, parles en ells, preguntes com estàs i tal, però una relació així prou personal, perquè són habituals de dia a dia en el trinquet i, bueno, ahí, d'amistat de trinquet. Però hi ha gent que sol apostar per tu, que te deixa confiança o eixa fe en tu, no? De dir, de normal apostaré per tu, o no, o depèn de com és la partida. A veure, sí, cada vegada menys, perquè la gent no és molt previsible a l'hora de jugar-se diners, perquè les partides canvien, igual poden jugar a favor que en contra, però sí, normalment sí que tens assidus que juguen a favor teu, però ara mateix igual 2 o 3, antes sí que en tenia almenys 8 o 10 i ara... Hòstia, ha canviat. De quant de temps estem parlant? De fa quant? Fa més de 10 anys. De fa 10 10 anys per carrera sí que tenies... Sí, la figura del postor ha anat quasi desapareguent poc a poc, perquè, bueno, desapareguent tampoc, però cada vegada en queden menys. Això sí. La gent ja juga menys diners, no? En general. Antes jugava molt més diners. Una partida així més fluixa tenies molta més propina que pugues tindre ara. A Ricard i a Sever li ho han preguntat també.
és el tercer pilotari de Castelló. Haurem d'intentar ja convidar a gent que no siga de Castelló, pilotari. Sí, sí. Però sí que es van preguntar com la propina més gran que han tingut en una partida. Quina seria el teu cas? No recorde, però jo crec que pues, no sé, 7 o 800 euros potser, una bona propina, que ara no... Ara això no ho veus, no? Ara no ho veus. No, no propina. Però clar, és propina en una partida. Veure, ja... propina, És que jo també, com he jugat desafios, pues, en desafío ja tens propina antes de jugar-la, per si la guanyes. Clar, perquè ahí sí que n'hi ha de 1.500, 2.000, no? Per ahí. Clar, però entonces no estem parlant d'una propina que tu jugues una partida i vas i fas entrar un postor i en aquest moment pues, el dona X diner i un altre dona X diner, entonces tens pues, una xifra prou elevada, però jo en desafío sí que he pogut tindre pues, aproximadament 3.000 euros segur. Desafios són, ho expliquem, són partides que no corresponen, no? Ni a una lliga, són partides que s'arreglen. No sé si heu parlat abans d'aquest tipus de partides, però... Jo crec que no em parla d'aquest tema dels desafiaments. No em sona perquè he sentit quasi tots els podcasts, però són partides que s'arreglen prèviament i que per això existís el mateix número de diners a una part i a l'altra, que postors se juguen i res, i el dia de partida pues, se fa l'expectació que pugui tindre una partida perquè és molt aclamar i això, hi ha molts diners en joc. Clar, i s'anuncia en el cartell, no? Hi haurà no sé quants euros en joc. Clar, bueno, però que es fa des de a nivell aficionat, perquè tu vas al Cirque de Benigànim i tots els dies fan desafios. Exacte. Se juguen diners, no? Perquè m'arriben notícies d'allí que sempre estan, pues m'ho juguem 150 euros. Però això també són desafios. El que passa que jo estic parlant a nivell professional, que ara fa molts anys que no en fem, però sí que a partir de 1.000, 2.000, 3.000 euros se feia desafio, tots els propiners eren fortes. Queda ahí bé una expressió, una frase feta, que és la de la partida es guanya quan s'arregla. Exacte, muy bien. No sé si algú l'haurà escoltat, és com dir... n'hi ha que arreglar les coses antes de que passen i així tu tens tot baix control. Perquè suposa que antes hi hauria gent que apanyaria les partides posant a posant a l'altre, no? Com per assegurar-se una victòria, encara que això mai ho tens segur. Hi havia gent molt que com embotinava una partida i l'arreglava, bueno, i feia desafios contínuament. Sempre estava pensant partides, sempre estava... podia jugar en podia jugar contra un trio i tal. Bueno, el genovès ha jugat 40.000 desafios i sempre pues, l'han privat de tot i han fet pues, que la gent poguera entrar a jugar-se diners en contra d'ell, que era algo... Sí. Bueno, després, ara que l'has nombrat, però parlant dels desafios, sempre se conten històries, no?, d'estes de genovès, de que li llevaven un cor, no? No podia jugar per dalt. Tu tens algunes regles d'estes absurdes que li posaven, que siguin veritat, perquè clar, no sé fins a quin punt. Sí, al genovès, no agar-li la mà darrere, o posar-li una granera. Jo sé que me n'han contat d'aficionats, ja no del genovès en si, sinó però de jugadors aficionats i tot, inclús d'abans, jo què sé, el Coixo d'Alberic i tal. Mítica del programa. Me n'han contat de desafio, va jugar hasta descalç, no? No sé si era desafio o no, però vamos, puc saber del genovès, puc saber les que sabeu vosaltres, que no podia pegar-li per dalt, que tenia prohibit el bot i braç, també, i bueno, jo sí que... És que barbaritat. Jo, l'únic que us puc dir que sí que he jugat, pues, en falta. El traure en el raspar i traure en falta per al 7 o al 4 o al 5 que no vote, que l'atleta hagi de votar antes de aquest número. Era una condició prèvia a jugar aquesta partida, inclús també la de... Però això te la limitaven a tu concretament? Sí, claro, perquè... jo he jugat un parell de desafios, que una era en falta i l'altra començar al resto. Traus del nou que ells fan, no? No, vull dir, o sigui, la partida a passar i passar, i una partida normal, també he jugat traient del nou, però començar al resto. Així no n'hi arriba allà, tu traus del resto sí o sí. Perquè la teua arma era la treta. Exacte. O és, vamos, no sé si ara... Clar, el que més perillava en aquest moment, perquè ara... Això ho puguem enganxar en la primera pregunta. La primera pregunta que volíem fer-te precisament era això de tu en el 2014, que tenies una treta impressionant, fins que te vas lesionar, no? Més o menys ahí te va canviar un poc. Quin marraí guanyaria? El del 2014 o l'actual? Qui li guanyaria aquí? En un individual. Si tu enfrontares hipotèticament a marraí ara contra el marraí del 2014, un individual, qui guanyaria? El de antes o el de ara? No, el de ara segur.
Li guanyaries? Jo crec que sí. Hòstia. Això m'ho va dir Sebe també. Tio. No sé si va ser... Jo no m'esperava aquesta resposta, Pues jo crec que Sebe també va dir que no, bueno, i realment no sé si te va veure el 2014, però que suposa que també ara eres més complet, no? Clar. Has guanyat en experiència que potser jugador més madur. Clar, ha guanyat molt i saber gestionar una partida, saber com jugar en cada moment, això jo crec que per aquest mateix motiu és el que ho dic, perquè en aquell entonces era molt jove, era molt explosiu, era... Tot força. Molt bé, i això pues, canvia ara la manera de ser. De fet ho diuen, és que me veuen inclús companys, Tonet sempre està dient que jugues doble ara que antes. Claro. I antes vas guanyar la Lliga, vas guanyar l'individual, vas guanyar moltes coses, però té raó, t'he equivocat amb un I què el falta ara? Ara em falta 10 anys menys. Clar, la mateixa experiència, però... Exacte. Però sí que l'atleta realment la vas tenir que canviar per la lesió, era de muscle, no? Clar. Vas tenir que canviar perquè, clar, ahí... De fet, no només tu, n'hi ha molts que se lesionen perquè donen tot de braç, no? I al final se lesionen el muscle. Sí. Parlem un poquet d'això ara en la següent pregunta. No, li estava assenyalant... Tu pots dir, li estava assenyalant preguntes per després. Sí, no, que quines conseqüències de salut a llarg termini creus que tindràs o que tens ja per haver jugat tant de pilota? Per l'esquena, per exemple, l'última lesió que he tingut ha sigut una hèrnia. Hòstia. I que, de fet, jugué ara el dilluns, la primera partida després de la lesió, i jo crec que això va passant factura perquè vas desgastant, i sobretot la nostra modalitat, que és el raspall, és molt pesat, i no sé, el fet de sempre estar a catxar, sempre estar caient bacs, pegant trompades, però això va castigant i ja té precedents, això. Waldo també ha patit hèrnia, altres jugadors de l'esquena, i això jo crec que... Agustí, no? D'ací del poble, no sé si té hèrnia o què, però està prou de l'esquena. Jugadors de raspall que han tingut una carrera un poc més llarga de lo normal, al final acaben patint-ho. Segurament en tots els esports passa un poc que quan durs molts anys... Home, l'esport d'elit sempre diuen que no és salut. L'altre dia vaig veure els peus de LeBron James, que jugava bàsquet però tenia els dits com tots amuntonats. Suposo que de les frenades tenia que això apareixia com un poc els ballarins, els ballarins. Sí, pues bueno, a cuidar-se. Sí. No, però sí que no fa molt en festes que estaves, antes de festes que estaves mal de l'esquena. Però bueno, jo ja sé que al final m'ha de dosificar i sé que tampoc puc jugar el mateix número de partits que jugava quan era més jove. Clar. Ni campionats, ni trofeus, però bueno, vaig aguantant i cuidant-me molt. Però sí que és de veres que de la teua edat, sense ser molt major, però en queden molts poquets o... De la meva edat, jo sóc el més major. Tu eres el més major del raspall. 35 anys. Professionals. 35. En 35, sí. Però clar, la teva preparació física té que ser prou pensar perquè el teu cos responga, no? Vull dir, això també ha canviat molt des de quan començares ara. Moltíssim, perquè ara, degut a això, les lesions que van acumulant-se i tot, faig molt de treball de prevenció abans de poder-me entrenar, inclús després faig molts estiraments estàtics i dinàmics, i la intensitat de l'entrenament també ha canviat molt. La manera d'entrenar ha canviat molt en general. La meva mateixa, des de que vaig començar a estar... Això ho has viscut tu, no? És totalment diferent, sí. Perquè tu vas començar a jugar, igual que Ricard, no? Que vas començar a jugar en la generació anterior a la vostra, no? Que ja venien de retirant-se, que ahí sí que veuries la diferència. N'hi havia jugadors ahí que dius, este no entrena, però el cabró juga més que... Lo bo que tinc, que, al igual que Ricard, m'imagino, no? Jo he viscut les dues generacions, perquè ha hagut un canvi generacional molt gran. Sí, s'ha notat molt. Bueno, jo ho he notat barbaritats, perquè he estat en una i quasi acabant una i en l'altra. I això sí que ho he notat molt. Els jugadors d'abans, els d'ara, és que no tenen res a veure, perquè porten pantaló curt i camisa curta, però... És que ni la manera de jugar, jo crec que el que més s'assemblava era Waldo, així un poc. Ja. Però els mitgers i tot també, no? Els mitgers han canviat molt, molt. En quin sentit? Ja no han estat físic, com tècnic. Abans els mitgers eren com més... És que clar, s'han canviat els trinquets. És que per això dic que ha hagut un canvi generacional. Són més ràpids ara. Una que són més ràpids, són d'una edat moderna, que diguem, més llum, més de tot més preparat. El joc en si ha canviat molt, tant en jutges, n'hi havia el tio que estava en el puro ahí, plantat ahí i dona alguna pilota mala o no. És l'home bo, no? Per dir alguna cosa. I ara estava una persona que és un home de bo, un jutge, a una part, a l'altra,
i n'hi ha unes normes que s'han de complir. I abans, almenys també existien les normes, però no estaven ahí com a... Les teníeu que complir vosaltres per bona voluntat, que és el que s'ha dit sempre, no? O que la presència, la presentació, és que ha canviat moltíssim, molt. Per a bé. Sí, no, la veritat que sí. Molt bé. Bueno, parlant d'hàbits de salut, no, un poc, així va arribar el porter del Barça, que va arribar antes de l'estiu passat, el Chesney, que es va fer famós un poc perquè fumava. Se deia, no? Que no seguies això. Pues bueno, va haver com un debat ahí... Perquè ell obertament dia que fumava. Ell és un fumador, o bé, ell és un... De fet, feia bromes de que fuma i tal. I era un esportista professional. Entonces, volia preguntar-te això, si els pilotaris fumen, tenen hàbits de salut... N'hi ha algun que fume, algun hi haurà. Això és salsa rosa, A veure, abans sí. Abans, jo recorde, no per dir nom, Sánchez sí que fumava i s'ho va deixar. S'ho va deixar. Molt bé. Però sí que recordo jo en el vestuari estar fumant a la pilota. Senyàvem molt lluny, Dani, d'ací del poble, recordo una foto que estava fumant i dalt d'ell un cartell prohibit de fumar. I està enrotllat. Bueno, i ja no parlant de pilotaris, però com a esport en general i com a professional en general, tu què opines d'això? Què pareix? Jo crec, a part de que és mal per a la salut, és que és incompatible el fet de fumar en jugar a pilota. Jo crec que... No, però dic en general, un jugador de bàsquet, un jugador de futbol... A veure, si fumen per plaer, que és moments puntuals, i rendixen igual, doncs no... Al final el que és mal és tot en abundància. Però és el mateix que una copa de vi, una copa de vi, però el que fa una botella, doncs... Però el porter Chesney perquè és porter. Jo crec que perquè és major, i ja tindrà 37, 38. Jo crec que en 38 anys... És la nostra edat, Bueno, sí, major, va jugar. Si fora el delanter centro, jo crec que no fumaria. Crec jo, el seu cos, mira, això cada un. Però no té que córrer molt. Claro, que no té que córrer molt. Pues sí. De fet, el van fitxar ja estava retirat, estava a Marbella allí fumant cachimbes. Sí, estava a Marbella. I el que no serien cachimbes. Claro. Bé, la cosa és que avui estem fent l'entrevista sense decidir qui fa cada pregunta i aquesta la faré jo, va. Normalment, quan es parla d'esports minoritaris, la gent sempre es pregunta si els professionals d'èlit poden viure en els diners que guanyen. En el cas de la pilota, més o menys de la pilota, com dia aquell de la petanca se puede vivir, de la pilota es pot viure com està el tema d'això, de poder viure de la pilota, o si tens que treballar una altra cosa o com a mínim preparar-te, no? Ara sí, ara jo crec que sí, que pots... els jugadors d'ara tenen nòmines, hi ha nòmines professionals, tant a escala corda com a raspall, són les dues modalitats professionals que n'hi ha, i jo crec que sí, inclús, claro, jo el que dic és, sempre tens que estar estudiant alguna cosa, si no t'agrada estudiar, a tot el jove que entre a la pilota i que ja es fa figura i que tal, que no li agrada estudiar, però per almenys un ofici, no? Pensar en algo después. Pensar en el futur. Algo que siga una formació professional d'estes, de llumener, fontaner, el que siga, no, poca broma en això, per a després tindre alguna cosa. El futur. Això té futur. Perquè, claro, de la pilota pots viure, però té una data límit. Això s'acaba. I que el vaja bé. Clar, igual a altres esports sí que te dona per estar 5, 10, és que siga anys visquent d'ell, claro. Però clar, en la pilota no molt. No, a dia d'avui no. A dia d'avui es pot viure a dia a dia, claro. Bueno, pues no, a veure, està molt bé, per qui vulgui dedicar-se, sap que... I depèn de qui eres. Depèn de qui eres, com jugues. Claro. No el mateix, el millor resto que el 10. Que te ho has de guanyar. Així, avui dia te ho has de guanyar. Antes, per lo millor, si tenies padrins el batejaven, però ara no. Ara jo crec que... No, perquè estic. Sé que les nòmines van acorde a la forma física, al jugar, a lo que guanyes de cada jugador. Val. Bueno, pues... Ja ho sabeu. En part està bé perquè sí que és de veres que hi ha esports com la NBA, per exemple, que diuen que no sé si el 70% d'una burra dels que se retiren acaben quedant-se a zero. No ho sé, de fet en la NBA tenen sou vitalici. Igual es va fer una política a partir de que molts s'arruïnaren, però ara tenen un sou vitalici, és de la NBA. Si tu has jugat en la NBA, tens un sou per tota la vida. Un temps determinat. Per tota la vida. Sí, però que has d'haver jugat 3-4 anys. Sí, però bueno, no està mal, I després ja, però clar, allí n'hi havia que acabar, Però i continuarà havent-ne. Pues mira, parlant de la NBA,
Ahir n'hi ha jugadors que juguen a bàsquet que han passat a la història pel seu, en anglès se diu el signature move, no? Com la seva marca, pues jo què sé, Karim tenia el gancho, o Jordan el típic mate, no? Així sí. O Dirk Nowitzki. Claro, Dirk Nowitzki estirava cap a darrere. En la pilota també ha passat, el coixo del Beric tenia, que ja ho van dir així. Quin seria el teu, si és que ne tens uno? El meu, jo seria... Crec que tinc una fent de torero. En el Piqué de Giromet. Que me la va fer David Sarasol, recorde, i la va publicar. I ja me s'ha quedat. Me s'ha quedat, crec que... Però això no és en joc. No és una celebració. He celebrat un 15, he acabat un 15. Bueno, també n'hi ha jugadors que passen a la història per la seva celebració. Sí, a mi ja el futbol, i ara s'ho tenen... Claro, ara Lamine també ha començat a fer la moguda de la corona. Que si no és una corona. Molt impostat. Però bueno, sí, jo t'he vist en individuals que feies el torero. La gent en peu, Però igual seria l'atleta, no? Vull dir... L'atleta o disputant un 15 que és de molta intensitat i s'acaba així d'una manera prou xula. El torero, bé. Vale, i ara en què estem? En les dues modalitats professionals de la pilota valenciana masculina són el raspall i l'escola i corda. Volem que ells quedassi un desafiament, això no sé si ja ho han parlat en CB, que mescle les dues modalitats, no sé si això seria possible. Fer un desafiament entre gent d'escala i corda i gent de raspall, no sé, potser això és fantasia, tu i Tonet contra Giner, podríeu guanyar? O mesclats. Uno de raspall i uno d'escala i corda contra uno de raspall i uno d'escala. Això s'ha intentat, no? S'ha fet. Jo crec que va jugar... De fet, va jugar CB, no? Jo crec que va jugar CB i Puigol. Però no me'n recordo. Sí, mos va dir que ell, Puigol i ell contra... Moltó i Fèlix o... Claro, i que va guanyar Puigol i ell. Puigol damunt estava en esplendor. Tu has provat altres modalitats? Sí, jo de fet he entrenat i entrene molt a escala i corda i a frontó, sobretot. I què tal? Molt bé, la veritat se m'ha donat molt bé. Últimament estic entrenant sempre en Carlos, el germà de Raúl, Carlos Sánchez. I que quedem habitualment, setmana sí, setmana no, depèn de com tenim les partides, el temps de recuperació i tal, però quedem molt perquè se me dona molt bé entrenar a escala i corda i a mi me complementa molt a l'hora de jugar partides de raspall. Ja, perquè tu el dediques al raspall un poc perquè eres d'ací de Castelló i... No? A veure, és la modalitat que m'agrada i és la modalitat que he practicat des de xicotet i que venia practicant-la per estar a l'edat adulta i és en la que he arribat alt. En Genovès també has entrenat, no? No sé, fa temps al millor, però també... En José. I, bueno, ara és nomenat de quan eres xicotet. Tu com veus la pilota respecte a quan eres xicotet i començar a jugar i ara, com ho veus respecte la salut de la pilota en general com a esport popular? A veure, ara jo crec que ha crescut molt lo bo que ha fet des de la Generalitat que ha vingut fent de fa 15 o 20 anys que ve implantant el sistema de pilota a l'escola i la federació també ha canviat la seva manera de divulgar el que és la pilota per tot el territori valencià, per això jo crec que ha fet molt per donar-li aquesta visibilitat a l'esport i que jo crec que ha crescut prou. No ha crescut el que voldríem tots que cresquera, ni té la repercussió que poguera tindre o que volgueren que tinguera, però jo crec que sí. Bueno, això vol dir que quan eres tu menudet estava per terra, no però de després. Perquè si no, perquè si ara estem bé, entre cometes, i no estem bé... Algo més de poble. Tradicional, de poble. Molt tradicional, com si foren festes. Sí, no? Sí que ha guanyat un poquet de... Però jo crec que sí. De prestigi, jo crec que sí. Bueno, pues millor. A nivell polític, sobretot, jo ho noto quan, per exemple, relaciones quan vas a presentacions de campionats i venen polítics d'altres ajuntaments de tot el territori valencià, ja el dic, i venen i, no sé, el donen com el fan important. Sí, que li donen importància. Ostres, el jugador de pilota, això és d'al·legar, no? Això és el que falta en la ciutadania, que s'identificara també i diguera, la pilota té... Sí que és de veure que dius dels polítics que sempre, des del raspall, jo sé que s'ha demanat en les finals de Lliga i d'individual, mai ha anat el president. Vull dir, ni quan era Ximo Puig, ni Mazón, ni Camps. I ser xicotet, en canvi a escala i corda sí. De raspall, perdó. Sí, a escala i corda sí. A raspall sempre ha faltat, ha anat al millor el conseller,
però el president falta que... Això sempre hem vingut reivindicant que a una final del Raspall no he vingut mai. Sí que el president de les Corts, Enric Morera, sí que va vindre. Morera va de... Morera va vindre. Se ho deixarà perquè a ell li agrada el pilotó. Però és de veres que el president, pues no. Però bueno, ara sí volíem demanar-te que si mos contes alguna anècdota guai, divertida, coses graciosa. Lo més loco que hagis viscut tu en un trinquet, no sé. Després te preguntàvem a lo millor per accidents de pilotades. Perquè sí que és de veres que en la pilota la gent que va la primera volta ja van contar un dia que vam estar al costat d'una xica americana i es va posar l'almohadilla el coixinet davant dels ulls perquè clar, la pilota li podria vindre damunt era escola i corda que sí que això que la tiren ahí dalt. Entonces clar, tu hauràs viscut alguna pilota fort o algú del públic, no? Perquè que li obrin la sella o aquest tipus de coses. Sí. Jo recordo... Això és fort. No és per assustar a ningú, L'individual de l'any passat crec que va ser en Xeraco, que va jugar jo contra Tonet. Tonet i jo, mà, era per a classificar-se per a semis, quarts, a partida de quarts, última. I què vaig passar, per cert, a semifinals perquè vaig fer iguals a 20, a Tonet. Vas puntuar ahí. És que no sé si era l'any passat o l'altre, no recordo. Però Tonet una treta de Tonet, que la pica contra terra, ahí a l'1, la pilota va eixir com un fusil i li va pegar uno de l'escala, a un xic de l'escala que directe va... a l'escala va anar. Però va anar directe, no? Sí, no és que va rebotar la muralla. En el cap, li va pegar en la sien, així. I va caure darrere, espaterrat es va quedar i jo em vaig quedar... Hòstia, ara... Home, no, és que a Tonet jo estava més blanc que ell. Sí? Ostres, perquè, clar, veure això i... T'imagina que passa alguna cosa. Clar, perquè és que va caure, el va desmallar, el va deixar inconscient. Va perdre el coneixement de la trompa. És que li va pegar un colpe tan fort que va eixir cap a l'escala, deixant mala sort, i li va pegar aquest xic i va caure el ruig en blanc en seguida i, ostres, ha vist coses perquè sí que és de veres, d'haver pogut dir, vaig veure vaig la corda així en Castelló, a un home que li diuen Jorge, molt major, que tenia 90 i pico d'anys, que li va passar la pilota de refilar per ahí xup i va eixir un xorro de sang que pareixia un aspersor. Te ho juro, era molt graciós. I l'home ahí estava, com si res, eixir un xorro de sang, un file de sang. Ni ho va notar, no? No, se'l van endur cap a dins del vestuari, que entonces era el trinquer vell, així. Claro, no estava... I se'l van endur per taponar-li perquè no gira tanta sang, i l'home no dia res, el telèfon que l'havia caigut. Però això va estar graciós, però com a trompar de... Ja, no es va desmallar. Clar, una trompa assombrar que va ser forta va ser això va ser l'any passat. I a nivell d'influir en una partida, en un punt, has tingut alguna experiència negativa o bueno, si va influir en la final que la persona del públic influirà en el punt, en plan, pues, parant-lo, tocant-la quan no deu, perquè ja han contat moltes vegades que el públic que va a una partida de pilota ha de fer un poquet educat. Estàvem allí, va haver algú que notaves que volia tornar-la. Sí, perquè tornara. Això ho he vist diverses vegades. Quan han anat a dalt la pilota, aficionats d'un equip o alguna cosa, li han colpejat en el que és el coixinet. El coixinet l'ha colpejat perquè caiguera i continuaran jugant. I ahí què passa? Ahí pues, que es comença a armar-se jaleo en el que és tot el trinquer, aficionats de l'altre equip i això pues, però va l'home bo, ha de decidir l'home bo o se juga i ja està? No, quan s'acaba el 15, normalment el 15 sol durar, però potser està parant seguida, pues, se para un poquet fins que es calmen i l'home bo sí, pues, posa un poc de pau ahí per a un poc de tranquil·litat perquè s'està disputant una partida i això és prou seriós i si no paren i es comencen a butxear, pues, això és un jaleo. Yeah. Home, però tu tens caràcter, a tu tocaria el que t'ha de tocar. No, a mi tinc companys que igual, però bueno. No, imagina't, però ara estàs tu així. Ja. Molt bé. Bueno, així en el podcast sempre, d'alguna manera o altra, sempre hi genovès. I així d'ui. Paco, avui així. Paco, sí. Tu tenies molt bona relació amb ell, no? Com era la relació amb ell i d'on venia... Jo crec que tu eres la persona que ha vingut així que més relació ha tingut. Sí, sobretot els últims anys. En Paco, segur. Sí, molt bon, quan parlen d'ell, perquè és que al final era com un pare en el trinquet. Tots els dies estava en el trinquet. Jo crec que... És que recordo tantes coses que m'ha dit als consells, perquè al final... És que estava a diari, entonces, i tenia molt bona relació, perquè des de xocotet, pues, des de que jo vaig tornar en 20 anys, venia així per mi, anem a l'Eliana a entrenar i que... I això ho feia ell perquè li agrada la pilota i
No, però que se va connectar en tu. Va connectar en tu. No, sí. Que si ho feien altres persones també, o va ser en tu especialment en aquest moment? D'ací Castillo jo crec que en mi, perquè al final jo sempre li preguntava i tal, i me dia, perquè clar, jo també me feia preguntes, si jo no l'he vist jugar, i dic, este home com poden, de tot el que diuen per ahir, tot serà de veres, no? I era de veres, al final és que sense jugar, a veure, jo en partides, no sé si tens preguntes per ahir, però jo en partides estaven jugant, estaven avorrit que dic, no sé on traure ja, no sé on fer-li este, i estava ell, s'arrimava un poc i em dia, trau-li Xina, i 15. Això, les preguntes que teníem era això, que mos contares, era un filòsof, per mi era un filòsof, dic, este és una enciclopèdia, dic, és que no sé, dic, jo no sé on traure, i ell em diu, pega-li, colpeja-li així, que vaig a caiguda allà al 8 i que li caiga el surt de Sánchez, per exemple, és que en una partida en Genovés recorde que jugava ho veia clar. Sánchez, que va tindre una època molt bona, i quan jugava en Sergio era molt jugador i jugava molt, i nosaltres estàvem al dau, no hi havia manera de fer un 15, jo no recordo en qui jugava, i traguem, bum, i cada vegada fèiem el mal al braç perquè volia treure més fort per fer el 15 i no hi havia manera de fer-lo, i jo dic, jo no sé on traure i aquell, és que diu, trau així, diu, que li caigui el surdo tal, que pica en la paret, i ell em va ensenyar també acariciar la pilota, això no ho sabia jo. Com és? Hasta fa 4 dies, perquè sempre dia, acarícia-la, i acarícia-la. Que no li vulguis rebentar-la. Acariciar la pilota, això és córrer-la de mà. Que te corre per la palma. Les lo que és la punya, perquè ell ho feia en gestos, dia, acaricia la pilota. Acaricia la pilota és que vaja des de lo que és el punt de l'articulació de la punyica i que tens cap els dits, però correguda de mà. I això pues, li crea un colpeig que no colpeges, és com una carícia. Això és el que tenen els bascos en cesta punta, no? Que roba així, però així és la mà. I ell dia, no li dones força, diu, acaricia la pilota, i acariciar la pilota és així, perquè quan tu acaricies la pilota ja és en certa velocitat, i quan la pilota o bé colpeja el que és la paret de la muralla, o bé el sol, o la careta, i és un efecte peculiar, que això fa que dificulte, al contrari, restar-te-la. I això, ho sé, gràcies a ell, a José. Al fill. Claro. I sempre me dia, acacha't, i tira de renyons, saps? Perquè em diu, no gastes el cos, li gastes el braç. Perquè li pegava fort, per això diem antes que antes era explosiu, li pegava molt fort el braç, i ara gasta totes les parts del cos. Per això també José també va allargar prou la seva carrera, perquè és que també era una enciclopèdia, i també Genovés segon, que també en la dreta, en l'esquerra, bueno, de fet aquell individual que tots, bueno, tots no ho sé, perquè jo volia que guanyara ell en 2019, sí. I que va ser que si guanya se cau el trinquet, tu el veies que físicament a lo millor no estava en aquest nivell, però és que el veies jugar i dir, hòstia, este sap jugar, sap el que... A veure, José és molt ídolo des de pràcticament que juga pilota, i he tingut la sort d'entrenar en ell i tot, i ensenyar-me lo d'ell. De fet, jo el compare sempre, jo sé, el tenis, a mi m'encanta, no? Jo veig de xocotet en Roger Federer. Per mi, José, jo el tinc guardat com a José Federer. Perquè és clàssic. El tinc guardat en el contacte. Sí, és un clàssic, a veure, és una elegància, una tècnica, la col·locació, el dur la pilota on ell vol en aquest moment. Hi ha el temple que té en una partida. A veure, jo és que he vist moltíssimes partides d'ell. Si a tu, Genovés, en el que va estar en tu, i al dia cosetes con ells, i ja servien por imagina't el fill, saps? Jo és que, claro, com jo el pare no l'he vist, m'imagino que, a veure, és el meu ídolo igual que tots, però per ser realista, l'ídolo és el que veus, no? Jo l'he vist en vídeos, que el pare, per mi és una referència a seguir, però des que han jugat és el fill. Perquè el fill a mi és el que jo voldria ser ell, saps? Conforme jugava, jo vull ser ixe. És que igual està un poquet infravalorat, això que se parla molt. Jo crec que sí. Perquè al ser fill de Paco, pues a lo millor en el seu moment era... Però és que realment si Genovés segon no hagués sigut fill de Paco, és que ell com a pilotari ha sigut un també perquè increïble. Va tindre la circumstància de no guanyar mai l'individual, però clar, arribar a nivell de la manera de jugar ningú ha sigut com ell. És que avui dia no n'hi ha jugadors així, elegants, com en aquesta classe. És que això és difícil de veure, i això és lo bonico, que no és el físic, el estar uno fort, no sé, l'ímpetu, però això ho tenia tot. Lo que almenys no tenia la potència de son pare, també per totes les lesions que ha tingut, perquè ja ha tingut mala sort en les lesions, però el jugar, de veres, no sé, a mi me transmitia
una motivació que flipe. Per això també ara és bon fisio, no? Perquè coneix que ha tingut de tot. Pues és quasi millor fisio que pilotari. Sí, entonces així tinc que tirar. A veure si m'anima jo a anar per allí, perquè que... Igual t'arregla. No broma. No de algo que te diguera tu, estic parlant de Paco, de quan anaves tu en ell i, no sé, algun moment que tu vegeres tan molt clar que era com un déu, algo que passara en algun poble, que anaves tu en ell i tu pensares, hòstia, mira com estan tratant-lo, o mira el que ha passat així. A veure, és que era diari. Al dia a dia Paco el tenien tots, no sé, entrava al trinquet i ja en els ulls que el miraven tots era com si entrara el nostre senyor. Sí. Aleshores, però és que també era molt graciós, tenia frases molt gracioses i que ara no me ven al cap, però jo me'n recordo en el Sori s'ha notat molt així. Sori, sí. El Sori és que és internacional, socialment era increïble i la veritat que és que i es feia en tot el món, d'igual que fora de, no sé, uno que acaba d'entrar, que una persona que portava tota la vida en el trinquet, que un jove... Sí, no, era molt obert, tu el veies molt obert, en seguida t'hauria la mà. Claro, això feia que aquesta persona que té els valors... A mi un vídeo que em fa moltíssima gràcia és el vídeo de Toni de l'Hostal, no sé si tu ho has vist, cantant-li una cançó, Toni de l'Hostal, a Paco, que és una cançó que es diu Paco, i està tocant-hi la guitarra, Toni de l'Hostal, és una versió de Rolling Stones, i té a Paco i al costat, i clar, la cançó és un poquet així com de paròdia, no? Però està dient-li Toni de l'Hostal tot, està dient que és el millor i que és guapíssim, i Paco i al costat així sentat com dient, em fa molta risa això, sempre. Però bueno, no res, com sabien que tu eres la persona que ha vingut, que més contacte ha tingut en ell, doncs volíem un poc preguntar-te més. Ara anem a canviar molt de tema. Ara anem a la pregunta de la convidada anterior, que ja t'he dit, passarem del Saladar. No sé si saps que sempre el convidat anterior deixa una pregunta pel següent. Sí. Sense saber qui és. Anem allà, escolta-la, a veure què tal. Si tingueres que ser una beguda alcohòlica o no alcohòlica, quina series i per què? Hòstia. Com la pregunta aquella dels entrepans. Sí, jo crec que Elga la va formular diferent, no millor, diferent, sinó que en quina t'identificaries tu i per què? És com, si fores una beguda, tu què series per les teues característiques com a persona? És complicat, Són complicades les preguntes, Sí. La primera que m'ha vingut al cap és el Red Bull. Per la taurina, no? Per el geni, per l'explosivitat, el moviment però no sé, ho tindria que pensar i definir-te-ho bé, però no... No, Red Bull està bé. Red Bull està bé, per exemple, però no eres tan nerviós, no? O sí? No, bueno, en el trinquet, antes més que ara, Antes més que ara. Ara ja està. Però bueno, el tema de l'energia, també te van fer un vídeo que era la cançó esta de Tardor d'Energia. Per això ho he dit, m'ha vingut al cap justament això. Gran cançó. I ho ha relacionat amb Red Bull per això, perquè ell... Molt bé. Pues bueno, Andrea, ahí tens la resposta. Bé, ara farem ja esta secció en CB, si no recordo mal, que era el pilotari perfecte. Mira, en el teu cas, perquè CB sí que ens va fer pilotaris en actiu, si vols fer retirats que tu hagis vist, també, ¿vale? Entonces anem a donar-te una característica i tu dius, pues mira, este pilotari agarraria, ¿vale? Entonces comencem. En la treta, quin pilotari agarraries la treta? Que en actiu o que ja se va gent retirat? La treta m'agradaria a mi. Vale, m'agradaria. Jo puc elegir? Sí, clar, totes les vegades que vulguis. La mà esquerra. La mà esquerra, bueno, d'igual que siguin de raspall, que és que recordo. Sí. Anem a fer el mesclat. La màscara, home... Que no siga zurdo. Bueno, pot ser zurdo, per què no? Bueno. A veure. La màscara de José. De Genovés, segon. Claro. Vale. La mà dreta... És que la mà dreta són moltes coses, però bueno. La mà dreta de Genovés, el pare. De Paco. Claro, home, és que Paco no va. No, bueno, sí. Anem a intentar no repetir. De Ultra. Del feridor. Bueno, de quan estava en actiu, també. Però bueno, perquè també és bon feridor perquè té molt bona mà. Molt bona mà, mira, veus. El rebot, també pot ser escala de corda o raspall. El rebot, és que també agarraria José, però bueno, vaig agarrar Pujol, segon. L'explosivitat. Nivell físic. Sí, però això de que dius que va per ella i... A veure, què pot ser. Vaig agarrar la meua. M'agrada també. Les cames. De Tonet. Torna a eixir. Sí. La mentalitat.
aquesta mentalitat forta que és capaç de... Agarraria Tonet. És que clar, Tonet també va així molt. Sí. La potència de la raspar. Bueno, allí... És que n'hi ha que és més de l'aire que de raspar, sí, no? Sí, sí. Però allí... Bueno, jo vaig tindre una època que raspava molt, però Sanchis. He eixit alguna vegada. Jo agarraria Sanchis en aquesta època. És que Sanchis... Sanchis 2014, no? Una anècdota, jugant en ell, en el trinquet de Berreguard, es va quedar la pilota parada al 3 i la raspar. La sensació que em va donar és com si el resto s'hagueren tirant cap així. Quan va raspar cap allà, com si el resto les tiraren pa caldau. Mira si va raspar fort. Dic jo, increïble, eh? Però ell feia una cosa estranya, que s'arreava contra el seu propi genoll. Sí, s'emponava al final, l'acabava emponat. I se pegava en la cama. N'hi ha que explicar que de la pilota parar, la raspar és molt més complicat fer-la anar que quan en el traure o quan te ve en força del rival. Entonces és una característica important, la raspar. Vale, i després ja, per últim, l'aura. Mística. La mística. Això que... És com... Quina altra paraula té... Carisma. Sí, carisma, un poc. Carisma. Bueno, carisma... És que haver agarrat el meu. Pues sí, pues ja està, sí. Arregladet. Però han fet el pilotari perfecte en la pista, però vull fer-te també la secció del pilotari perfecte en el bar. En el bar. ¿Vale? Fora del trinquet. Aquí agarraries com a cerveser. El més cerveser. El més cerveser... Ostres, s'ha de dir noms i tot. Sí, home, clar. Sebe ho va dir. Sebe no va dubtar, No va dubtar gens. El primer, a l'Orja. A l'Orja, ja. A nivell esmorzaor. A Bocio. A nivell ser del punter, gourmet, sinó com exquisit. Sé que després m'ho diran, eh? Sí, home, clar. Que li agrada el bo. A qui li agrada més ser del puntet, així de gourmet? El puntet, pues... A Néstor. Repetim. Te repetix. Qui és el més agarrat? Ostres, el més agarrat. Pues... Ostres, pues no sabia dir-te, però la veritat que som tots prou generosos, eh? Mira, això està bé. El deixem en blanc. Sí. Va, i a veure si coincidixes en esta en CB. El més convoyant? El més Raül. Crec que va dir tu. CB va dir tu. Que eres tu. Sí, va dir que eres tu el més convoyant. Jo crec que Raül. Crec que l'Orja va ser un altre... Sí. Crec que va ser agarrat. Sí. Va ser agarrat. Cerveser va ser brisca, però bueno. Bueno, ja està. Està bueno. Hasta així el pilotari perfecte. Néstor hem repetit. S'ha mullat. En gourmet. S'ha mullat. Bé, ara sí, no? Ja passem a la pròxima secció, que és el joc del trinquet. El 24 de maig, primer 15 del 2025... Directe, no? Directe. Pam. 24 de maig d'enguany, del 2025, es va disputar les finals dels campionats autonòmics de Raspai en Polinyà del Xúquer, els autonòmics. Quin equip va guanyar en la categoria sènior femení? Sènior femení, eh? Hòstia. Opció. Ara els coneixements de Raspai femení. El Club de Pilota Valenciana Polinyà del Xúquer, el Club de Pilota Guadassuar, el Club de Pilota Castelloner o el Club de Pilota Carme Mola. El sènior femení. En 2015? Enguany. He dit 2015. Enguany? Sí. El Castelloner? Segur, eh? Segur? Sí. Anem a comprovar. Opció C. Anem a comprovar-ho. Hola, Julio. Espere que hagis respost correctament a la pregunta. Va guanyar el CPV Castelloner i vam jugar Anabel, Isabel, Eli i jo. Era una resposta molt fàcil i tu sempre estàs amb nosaltres en el trinquet. Ai, espere que hagis acertat. Sí que ha acertat, Nàdia. Sí que ha acertat, Nàdia. Ahí el tens. Clar, perquè tu, bueno, ho ha dit ella, però és que tu al trinquet vas. Tu, encara que no entrenes, tu vas allí, passes hores, no? T'agrada estar allí en els xiquets. I amb la pilota a la mà. I amb la pilota a la mà. Acariciant-la, no? Que el dia Paco. Sí. Pues bé, primera resposta... 15 net. Va bé. 15 net. 30. Davant, esta pregunta no és de pilota. Esta no és de pilota. Esta pregunta és de la teua faena. Igual has tingut que lidiar. Que contestar-la o fer algun test d'estos. Bé, davant d'una discussió veïnal que ha anat pujant de to, però sense agressions físiques, què ha de fer inicialment un agent de la policia local? Opció A, detindre immediatament les dues parts. Opció B, identificar les parts i intentar mediar per reduir la tensió. Opció C, esperar que es produïsca una agressió per intervindre.
Opció D, posar-se nuet per desviar el foc d'atenció i que, hòstia, què està passant així? La D és bona, és una manera de mediar. Ahí de repente es talla tot, Per sentir comú, i hasta per sentir comú és la B. Jo sabria que és la B, però que hasta per sentir comú és la B. Perquè si uno fa... Però la D és bona, La D és bona. Una manera de despistar i mediar. A veure si és. Com que hi havia un vídeo d'uno que deia M'ha hecho una 15. M'ha hecho una 15, sí. Bueno, que al meu son és una tercera parte, entonces ho empitjore. Tan nuet. Claro. Bueno, l'han adivinat o no? Ho ha adivinat, però fàcil. Molt bé. 30 net. 30 net. Home, esta era de la seva faena. La primera era també... Estan un poc regalades. Esta estan regalades, però sempre van increixendo. Esta no és fàcil. Esta és un poc d'un ídol teu, no? També? Bueno, no sabem si... És que segur que no l'has vist jugar. No. Però també és uno de referents. Val. En una entrevista per a Canal 9, el gran Juliet d'Alginet explicava quines eren les seues grans aficions. A banda de la pilota, en destacava una altra. Quina és? Opció A, el flamenco. Opció B, els bous. Opció C, la paella de Floricol. Opció D, fer punt de ganxo mentre escoltava Triquet. Flamenco, no? Bous... Te sona Juliet, no? Sí. Tenen la ment. Bueno, Joan Ernest, Salva Palau i... Julio i Guillem. Escolliria els bous. Opció B, els bous. Opció B, els bous. També perquè en Alginet n'hi ha certa afició, però no ho sé. Esta és un poquet... Si l'acertes, perquè no, això no ho sap. Així mos ho va contestar ell. Anem a veure si... Mos ho va contestar el propi Juliet. Juliet us ho diu, sí. El que més m'ha agradat en este món han sigut dues coses. La pilota valenciana i el camp flamenco. Tots els deports ja me parecen tots sardineta fresca. No sé si s'escolta massa bé, ho pujarem a veure, és després. Està en una gravació ja roïneta. Però sí. És una gran expressió. A tu també t'agrada, a part dels bous, també t'agrada el camp flamenco, no? Sí, molt. A veure, tinc que tirar per ahí. A camp flamenco, també. A veure, tinc que tirar per ahí. A veure, tinc que tirar per ahí, però... No perquè m'agrada a mi, sinó perquè dic, mira, doncs els bous. Tot l'altre, sardineta fresca. Bueno, gràcies a Joe, d'Algemesí, que és un dels oients del programa. Han de fer més agraïments. Sí, bueno, ell va ser ens va dir, esta pregunta l'heu fet, i van dir, ens la reservem per Marraí, que a Marraí li agrada molt el flamenco. I la tenim a guardar. Però bueno, està clar que era un poquet a sort. S'han fet un 15. 30-15. Joc, està més difícil perquè és la quarta. El campionat individual de raspall masculí es disputa oficialment des de l'any 1986, però va haver un any que no es va disputar. Quin va ser aquell any que no es va jugar? Opció A, 2005, opció B, 2003, opció C, 2001, opció D, 2020. No, a veure... No te sona? És que és un any que no es jugarà. 2020 no, perquè el va guanyar Tonet. Però... Sense públic, no? Exacte. Clar, és pandèmia. Però no recorde... Te sona algun any que no es jugara per alguna circumstància? 2005? A veure, ha dit 2005, 2003, 2001, és que també l'hem posat ahí xifres com super juntetes. Jo diria 2005. Però te sona algun motiu, que passarà algo... Sí, que va vendre el Trinquet del Zurdo, no? I van passar el de Berreuart, no sé si era... Hòstia, el meu té que veure... No sé, per aquesta raó, però és que com està per ahí, per aquest any... Sí, clar, és que està 2005, molt junts. 2003, 2001, no, està per el 2005 o per ahí. Deixem el 5? Pues seria el 3. Perquè l'1 el va guanyar Waldo, crec. O Gorcha. Explica-ho tu, Ulises. Bueno, així... Que estava entre dos, Sí, és que també estava molt proper. A veure, era l'última, era del joc. Però bé, diu que està a Wikipedia, si no, també en pilota viu així. L'any 2003 no es va disputar per falta d'acord entre els pilotaris i l'empresa organitzadora sobre el jornal dels participants i dels guanyadors, que ja havien jugat els altres anys però amb baixos sous, ja es van queixar, i es negaren a fer-ho en una competició tan exigent com l'individual. Que és molt pesat, van dir, mira, en aquests diners, ja l'any passat ja vam jugar, però enguany no. I aquest any... Va ser com una vaga, no? Sí, van decidir que no... En aquell any, el que has dit, estava Waldo, estava Moro, estaria Coeteria... No, jo ho relacionava en lo de el canvi del Trinquet del Zurdo que ho va vendre i van passar a Berreuart i pensava que era per això, però bueno, era igual.
Per sort, com ho has explicat tu ara, pues ara sí que esteu un poquet més valorats, no? I més remunerats acorde a l'esforç que requereix i a la competició, no? Perquè si no... Vull dir, ara no us plantejaríeu una cosa... És prou fort, negar-se a jugar. No, perquè en aquell entonces jo crec que ara tinguem més respaldo de la Generalitat i tot això, i crec que tampoc es convé. Antes no hi havia contrat, cada vegada se negociava. Bueno, luego han quedat a dos, le han fet els 15 de julio que en la vida en la partida no l'haurem pogut fer. Això és per a tornar a jugar? Claro, han quedat empatats. Han de tornar a falta la revanxa. A fer una... Pues bé, antes d'acabar, que ja hem acabat, com sempre després del joc de trinquet acabem, te dia dels agraïments perquè per fi vam poder visitar l'exposició de Ferida, l'últim 15, en el Museu de la Pilota de Genovés, que mos va acollir allí David Sarasol i mos va fer tot el tour per l'exposició. Damunt mos va regalar totes les revistes, que si aneu allí a veure l'exposició... Vaig veure que ho va publicar. Sí, però clar, volíem fer l'agraïment públic a David. Moltes gràcies, David. Moltes gràcies, David. No, està molt bé i estaràs per lo menos hasta final d'any. Sí, almenys hasta final d'any. És molt xula. I res, hem acabat, Julio. A banda de la calor, has estat a gust, te ho has passat bé. Molt. Ja tenien ganes de que vingueres. Mira que sí. Jo també. Estava en roig i de... M'arraït que vindré. Se m'ha fet curt. Pues res, ja està. Ja desempatarem. Sí, ja desempatarem. M'ho veurem per trinquet, ara que ja has tornat de la lesió i que ja que podem veure. Baldu diu, no deixeu d'anar als trinquets. Molt bé, doncs mira, en aquesta frase també podíem acabar. No deixeu d'anar als trinquets, no deixeu d'escoltar. I que no anar ja mai, que vaja. Que vaja i... Si no és que en veurem junts. En veurem junts.